Montaner, soc un enginyer informàtic que treballa aquí a la Universitat de Girona. Estem ara situats en el Agents Research Lab, que és un laboratori on es treballen amb temes d'intel·ligència artificial i robòtica. De fet, aquest laboratori és una mica on va néixer, on es va redactar el projecte que ara us explicaré. És un projecte que es va fer en una escola rural del sud de l'Índia, una escola que es diu Shanti Bhavan, que en hindi vol dir Casa de la Pau. És una escola rural, residencial, perquè els nens s'hi queden a dormir, i gratuïta, on hi assisteixen nens i nenes de Tamil Nadu, que és un estat del sud de l'Índia, i són nens i nenes, tots ells provinents de famílies per sota el llindar de la pobresa. I una mica la filosofia que hi ha darrere l'escola és la de donar una educació que tendeixi a l'excel·lència, perquè quan acabin realment puguin accedir a la universitat o trobar feines bones que els permetin trencar aquests cercles de pobresa en els que viuen les seves famílies i les seves comunitats. Llavors, el projecte que vam fer des d'aquí l'UDG és un projecte que el que intentava era d'intentar estimular la creativitat i l'esperit crític d'aquests nanos perquè després, quan acabin d'estudiar, realment siguin conscients d'una forma crítica dels problemes i injustícies que pateixen i que siguin ells mateixos els agents del canvi de les seves comunitats. Per fer-ho, el que vam fer va ser intentar fer aquesta estimulació de la creativitat i l'esperit crític a través de les noves tecnologies i encara més en concret amb uns tallers de robòtica mòbil. Vaig trobar Shanti Bhavan per casualitat en una web, em vaig posar en contacte amb ells, em va agradar molt la seva filosofia i el 2005 els vaig conèixer. Jo ja coneixia l'oficina de cooperació de l'UDG i coneixia aquestes ajudes que es donaven per a projectes de cooperació i se'm va passar pel cap intentar fer un projecte. Pensant en la meva formació i en el que jo podia aportar, que jo soc enginyer informàtic, vaig intentar fer un projecte que fes servir les tecnologies de la informació en temes d'educació. Treballar allà de voluntari realment és una realitat molt diferent. L'Índia és una amalgama de cultures immensa. Segurament una de les satisfaccions màximes de treballar de voluntari internacional o de cooperant és el fet d'això, de poder viure immers en una cultura que no és la teva. La vida a l'Índia, des que baixes de l'avió el primer dia i poses el peu en allà, és un impacte. Les coses que aprens, si estàs, com deia abans, immers en una cultura que no és la teva, aprens molt sobre aquella altra cultura. Bé, l'experiència allà, la veritat és que és superenriquidora. A més, treballar amb nens és molt bonic. És allò d'aprendre jugant i aprendre fent, perquè els nens acaben movent-se per tota la classe amb els robots, programant-los, fent-los anar cap a un costat, cap a l'altre. I s'ho passaven molt i molt bé. Si hagués de dir una lliçó amb la que em quedo, hi ha un proverbi hindú que m'agrada molt, que és que tot el que no és donat és perdut, que és una lliçó molt maca.